Hola! Avui aprendrem els dies de la setmana. Demanarem a la gent quin és el seu dia preferit i quina rutina tenen. Som-hi! Quin és el teu dia preferit de la setmana i per què? M'agrada molt el dimarts perquè és quan obre la meva pastisseria favorita. A veure, m'agraden bastant els dijous perquè, bueno, primer vaig a treballar, que m'agrada la meva feina, després vaig a la uni i hi ha una assignatura, faig una assignatura que m'agrada molt, que és gènere i comunicació, i després quedo amb els meus amics. Si no treballo el cap de setmana, divendres, perquè els nens estan a casa, no hi ha col·les, no hi ha tant horari, no hem d'anar tan de bòlit. Amb diferència, el dia que m'agrada més és el dijous, perquè el dijous té la màgia del cap de setmana molt proper, però encara em sento dins de l'ordre, dins de la regularitat, i això és algo que em fa sentir molt bé. El dimarts, perquè és el dia d'assaig fixa amb la banda i ho disfruto molt. És igual, si aquell dia he treballat o tenim vol o així, l'assaig és l'assaig i m'encanta. Potser no en tinc, perquè bueno, sí que podem dir el diumenge, perquè doncs, és el que no treballes i pots fer altres coses, però vaja, vull dir, anem fent. Com que estic content de la feina, tampoc se'm fa molt feixuc. Ai, el meu dia de la setmana preferit em surt, suposo ja per topicat, el divendres, perquè, però dissabte, sí, pues perquè els matins me'n vaig amb els nens a fer alguna activitat amb ells, encara sé que hi ha el diumenge per davant, no? Un dia vaig escoltar que el divendres és el dia preferit de molta gent i no té sentit perquè hem treballat tot el dia, i és per lo que vendrà, és com, està com molt poc present. No, si estàs present, el dia que preferit és el dissabte. Sí, diumenge també m'agrada. Doncs normalment els divendres, perquè treballo menys i perquè al coworking on treballo anem a fer el vermut, que m'agrada molt i m'ho passo molt bé, i després ja sé que podré descansar la resta del cap de setmana. Bueno, els divendres i els dissabtes, clar. Sí, sí. I per què? Bueno, el divendres perquè arriba el cap de setmana i el dissabte perquè ja estem dins del cap de setmana. El diumenge costa una mica més perquè com que tenim una mica tots aquesta tendència a veure el que vindrà també després, com que ja veus que arriba tota la setmana llarga, doncs costa una mica més. El nostre dia de la setmana preferit és el dimarts, perquè publiquem vídeo d'EasyCat de l'Enesclar. O bé, o el dijous, perquè publiquem episodi del podcast. De fet, és difícil triar, perquè si us feu membres de la comunitat d'EasyCatalan, cada dia tindreu activitats per fer, com les xerrades de Discord amb l'Andreu, el Joan o la Sònia, o el club de lectura amb mi mateixa. Trobareu tota la informació a easycatalan.org/membership. I quin és el dia que no t'agrada gens? Que no m'agrada gens, bueno, us podria dir que dilluns, després del cap de setmana, doncs costa una mica tornar a la rutina. El dilluns, clar, sí, sí. Els dilluns són els més pesats, que et veus tota la setmana per davant. Home, és una mica cliché, però el dilluns, perquè preferiria no haver de venir a treballar. Dilluns, bueno, o el diumenge, diré que el diumenge potser és el pitjor dia. El diumenge a la nit és el pitjor dia. I per què? Perquè arriba el dilluns al cap d'unes hores. No et sé dir un dia de la setmana que especialment no m'agradi, perquè tots els dies de la setmana poden tenir coses molt bones i es poden omplir de joia, amb la qual no et sé dir un dia de la setmana que especialment em desagradi. El cap de setmana sí treballo. Doncs no sé, et diria que el dimecres, perquè està com enmig del tot, de totes les coses, i no, saps? És com ni d'antes ni després, saps? Està allà enmig i encara em queden 4 dies de setmana. Quins dies de la setmana treballes o estudies? Jo estudio el dimarts i el dijous i treballo tots els dies laborables, de dilluns a divendres. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres, segur. I a part, dijous, divendres, dissabte i diumenge, potser també. Depèn de la setmana. Hi ha setmanes que potser només treballo el dimarts i el dimecres, i hi ha setmanes que potser només treballo el dissabte i el diumenge. Per tant, gràcies a la meva feina, o per culpa de la meva feina, els dies de la setmana en els que treballo són molt variables. Treballo en un consell comarcal, estic de tècnic de canvi climàtic,
i faig de dilluns a divendres des de les 8 del matí fins a les 3 del migdia. Quins dies de la setmana treballes? El dilluns, el dimarts, el dimecres, el dijous, el divendres i els dissabtes, el de matí sempre i a la tarda una setmana sí, una setmana no. Ah, treballo crec que tots els dies de la setmana, des del dilluns. No, intento respectar-me el dissabte i el diumenge, però intento respectar-me'l. Però amb el projecte que tinc, com m'apassiona, doncs si un diumenge tinc inspiració em poso a treballar. Escolta, quin dia és avui? Avui és dijous. Dijous? Pensava que era dimecres. No, ahir era dimecres. Què passa? Doncs que avui tenia classe de boxa i ja me l'he saltat. I ja me la vaig saltar abans d'ahir. Buah, quina llàstima. Vols venir a la meva classe de ioga de demà? Ioga? Ni demà ni demà passat. No m'interessa gens el ioga. Hi ha algun dia concret que el dediquis a fer alguna activitat que t'agrada? Hi ha dos dies a la setmana que entreno pels matins, els dimarts i els dijous entreno, faig entrenament físic. Normalment els dissabtes per la tarda vaig a córrer i per la nit després surto de festa. Sí, anar a la muntanya. Algun dia intento, però ara ho faig amb nens. És diferent disfrutar-ho d'una altra manera, però sí, anar a la muntanya segur. El dimarts i el dijous vaig a fer esport, vaig a córrer. Sempre entre setmana, de dilluns a dijous. Quan arriba el cap de setmana, massa gent pel món. Sí, els dimecres jogo amb uns amics a videojocs. Quan no tenia nens, sortia a córrer, feia esport, futbol... que m'he de posar a plorar. Sí, el dissabte faig jo amb xinès. Doncs intento anar a entrenar els dilluns i dimecres al migdia, a 2:15. Ho intento, perquè algunes setmanes doncs, no puc. Normalment, els dimarts i els dijous faig sempre ioga a les tardes, cap a les 6 o les 7 de la tarda. Pràcticament tots els dies de la setmana, sí. I què fas? Pues vaig al gimnàs, o canto, o ballo, o quedo amb els amics i m'aprenc alguna cosa. Els divendres i el cap de setmana jugo a futbol. Estàs amb un equip, fas entrenaments? Sí, jugo a Federat, a Tercera Catalana, a l'equip del meu poble, que és el Porrera, i bueno, entrenem els divendres a les 8 de la tarda fins a les 10 de la nit, i al cap de setmana varia l'horari del partit, però també hi dedico doncs, dues horetes. Hi ha algun dia de la setmana que el dediquis a fer les tasques de la casa? Normalment, a mi m'agrada molt fer dissabte. M'aixeco no tan aviat com entre setmana, com cap a les 9, i passo tot el matí fins a l'hora de dinar, netejant, endreçant i deixant la casa llesta per la resta de la setmana. Els diumenges faig tasques de casa. No m'agraden gens les tasques de la llar, llavors vaig com escaquejant-les sempre. Però els dilluns me'ls he marcat per fer home office. Llavors el home office potser sí que em permet més posar en ordre a casa. Però no, jo no faig dissabte. Ho vaig fent una miqueta cada dia. I a vegades dius, bueno, això ja s'ha de fer, no poder, ja no pot passar més bomba, posem-nos-hi. Normalment els dissabtes, faig dissabte, que se'n diu. Sí, sí, si puc, el dissabte. No ho tenim com a fix, amb la meva parella ens intentem organitzar una mica sobre la marxa, és a dir, sobre com vagi venint la setmana, si tenim una cosa, si tenim una altra, com que és bastant variable el temps que tenim lliure, doncs ho dediquem així, quan no tenim lliure, doncs intentem fer-ho, sí, sí. Normalment el dissabte, però se succeeix, va com va, val? Segons com permeti. Normalment els dissabtes intentem, dissabte i diumenge, intentem agafar raconets per anar combinant amb la meva parella. Sí, els dissabtes i els divendres normalment faig neteja de casa. I fins aquí el vídeo d'avui. Expliqueu-nos en els comentaris quin és el vostre dia de la setmana preferit i per què. Fins la propera, adeu! Ho tinc tot gravat, eh?